Donem inici al plenari del Consell Municipal. Fer escoles bressol és política redistributiva perquè prové de la redistribució que implica els impostos dels qui més tenen als qui menys tenen, però també és política predistributiva perquè contribueix a evitar desigualtats futures. Aquest és el nostre objectiu, que escolaritzar els nens a una escola municipal no depengui d'un sorteig. És una mesura pobra, pobra des del punt de vista de compromís, pobra des del punt de vista de l'ambició política que vostè expressava i que podíem coincidir amb una part molt important del seu relat. Creiem que 847 places és un balanç molt pobre i molt trist en planificació. Si demanem concreció a la calendarització, els demanem alternatives a les persones i a les famílies que no poden optar a una plaça de titularitat pública, concreció en els espais familiars i mesures de la conciliació de la vida laboral i familiar. Vostès contemplen l'obertura de dues escoles bressol al districte de l'Eixample, dues al de Sant Andreu, dues al de Nou Barris, una al de Gràcia, una al de Ciutat Vella, una al de Sant Martí i una al de Sants. Per tant, 10, 11 escoles bressol i 847 places. Per a nosaltres no és garantia d'uns mínims per poder atendre adequadament tots els infants. Per fer una societat amb igualtat real d'oportunitats, és necessari que la Generalitat assumeixi els seus compromisos i col·labori i complementi els ajuntaments en el sosteniment de les escoles bressol municipals. Per tant, demanem al Govern que de manera insistent i contundent i ferma reclami a la Generalitat el compliment d'aquesta obligació. Vostès es centren en un model només d'escola bressol pública i nosaltres li diem, escolti'm, ja que vostè no dona satisfacció a tota la demanda real, per què no obre una mica la seva mentalitat i trenca aquestes barreres ideològiques que l'impedeixen a concertar places amb escoles bressol que ja existeixen. Entenem, doncs, l'ensenyament públic i també gratuït que ha de ser des de l'escola bressol a la universitat com l'única modalitat de gestió capaç de garantir els drets esmentats i d'evitar la segregació i la vulnerabilització d'una part dels infants per raons econòmiques, d'origen o gènere.